Molt bones a tots, per dir-vos aquí, Roger comentant. Estem en directe en un nou vídeo de YouCat, el teu canal en català, i avui ens acompanya l'Aleix, un amic del meu poble. Així que Aleix, presenta una mica per començar l'entrevista i després parlem una mica dels youtubers que hi ha per YouTube. Bona tarda, Roger. Doncs mira, per presentar em podria dir que fa bastant temps que sóc amic teu, que sempre hem viscut al mateix poble i que tenim unes aficions similars, que dubto que sense unes aficions similars poguéssim ser amics perquè en aquest poble no es pot fer res més que els Efectivament. teus principals hobbies. Efectivament. Com veieu, Efectivament. ell té un català una mica més occidental i jo el tinc una mica més de la zona de franja, no, perdó, de la zona de conflicte on hi ha una mica de barreja, com veieu, hi ha vegades que pronuncio les Es i hi ha vegades que les pronuncio una mica més amb la A, i bueno, Aleix, així que comencem una mica a parlar d'aquests youtubers que hi ha actualment pel mercat. Quin et sembla que podríem començar a parlar? Home, jo crec que podríem començar pel millor i pel més útil, que seria sens dubte Ángel Isares. Clar que sí. Àngel i Saras, aquí veieu una foto al vídeo, ara mateix mentre estem parlant jo i l'Aleix no la podem veure però la ficaré després al vídeo. L'Àngel i Saras és un noi de València, crec recordar, que penja una mitjana de 6-7 vídeos per dia. La veritat són vídeos molt curts però que explica informació de videojocs i tot això, i té un canal bastant extens, l'únic que veig que pocs subscriptors. Ara, pocs subscriptors respecte als vídeos que penja i la gent que el veu, però bueno, és un canal bastant útil, gràcies a ell la majoria de cops sé quan surt un DLC nou dels jocs que m'interessen i això, i jo crec que és un youtuber digne de seguir i que aquest és un dels que més admiro actualment. Tu què creus sobre ell, Aleix? Què penses? Home, pues també li tinc una profunda admiració i més pel que va començar, no? Perquè no crec que aquell vídeo l'hagués fet per pena, però a mi em va arribar al cor Eh, quan va dir que només podia cobrar 6 euros al mes, que era la paga que li donaven sos pares i s'ho gastava per alquilant jocs de la Play 1 o amb una revista de la Play, no? I això em va arribar molt al cor i es demostra que té un gran amor pels videojocs igual que tots dos nosaltres. Tens molta raó, aquest vídeo va ser bastant profund. Bueno, seguim parlant una mica sobre, a veure, sobre qui podem parlar ara. Sobre el Rubius mateix? Sí. Va, Aquest comença tu. diguéssim que ja no em cau tan bé, doncs Comença tu, se demostra que no ha arribat a YouTube currant-s'ho tant com l'Àngel i Sares, ja que tots els seus vídeos són fent rucades i també crec que aquest sigui el youtuber amb més subs d'Espanya, pues, també demostra com està la joventut i el país en general, no? Que un paio que faci vídeos d'un minut pel carrer fent rucades, pues, Sí, tens bastanta raó, però a mi m'agradaria afegir també una mica el tema aquest conflicte que hi ha sobre el plagi, de que es plagia d'un youtuber americà que es diu PewDiePie, no sé si n'has sentit a parlar tu, que no sé qui és, la veritat. juga amb Amnèsia també, Slender, i fa vídeos d'aquests tronyes que fa ell, però també tenia un canal ell abans, que es deia el Rubius, que se'l va haver de canviar perquè tenia un strike o alguna així, i aquest, bueno, es currava una mica els vídeos i això, però què vols que et digui? Si ha arribat aquí és pel vídeo aquell del Trolls en Battlefield, que no li vaig trobar gaire Ara, gràcia, i pel de ara ho has l'Skyrim. dit. El de Skyrim encara, però hi ha vídeos bastant inútils que no crec que facin molta, Mm. molt servei a la societat. L'únic que ara, si salten els fanboys dels Rubius que ens estiguin escoltant, és bastant igual, jo opino així, i m'és igual el que opinin de mi la gent. Sobre qui seguim parlant, Aleix? Qui més tenim? Doncs mira, hi ha un repertori de Call of Duty bastant extens aquí a la comunitat, així que què et Home, jo suggereix? crec que el més apropiat seria parlar d'un que ha revolucionat YouTube recentment, que és el Bartolo Cot, no? Que s'ha També, demostrat també que que Déu-n'hi-do, quina cara més sí, dura. s'ha de dir que aquest se l'ha buscat i per ruc, mira que en tenia de subscriptors. Ara he sentit per Twitter, bueno, he sentit, no he llegit per Twitter que vol tornar a YouTube, ara penjarà God of War Ascension, crec que es diu, penjarà el God of War, però jo crec que això encara és de tenir més cara dura, perquè després de dir que marxes i que no penjaràs més vídeos, tornes a penjar vídeos un cop t'han pillat que fa servir bots per guanyar visites, que això és bastant rastreo, però aquest home, pues, no sé, també he sentit que penjava molts vídeos diàriament, i jo en vaig veure algun, i si us fixeu al seu canal, pues, hi ha bastants blogs que té un porc tibetà, no sé, un porc negre bastant,
que allò és bastant cutrillo, però el paio també fa vlogs a la seva feina, que es penja de no sé quants metres d'altura per pintar o no sé què fa, i això a la gent li fot gràcia, a mi també em fot, ara aquí penso, i és bastant... doncs què vols que et digui? Està prou bé el seu canal, però es mereix els subs que té ell, se'ls mereix l'Àngel i Sares 1000 cops més. Tu què penses sobre ell? Has vist algun vídeo seu, Aleix? Déu-n'hi-do els que he vist, m'agrada bastant que també estigui molt aficionat com jo al World at War, Això sí. però doncs, ves, també jo tampoc no em curraria els vídeos si sé que se'n fan les visites soles amb un programa de vots. Crec que feia un road to algo de no sé quina arma, era una arma bastant del final, però bueno. Seguim parlant una mica sobre el Willy Rex, que et sembla que aquest és el primer que hauríem d'haver tocat, que la gent potser és el que volíem escoltar Sí, més. potser és el més conegut de I tots. tant. Què diríem sobre ell? A veure, què opines tu? Home, jo opino que també, que és el que valoro més. En el fons és el que valoro més, que ha arribat a YouTube currant-s'ho bastant, Aquest sí. però doncs també... Aquest també, aquest va començar a veure, jo el que opino és que aquest va començar quan va veure els americans també, però aquest va tindre el xollo de que va començar, era dels primers, el seguia tothom i ara Ara, va ser dels primers clar, espanyols i això ara el Quebec potser va fer repuntar és l'alça. que hi ha molts nens petits que el segueixen, molts fanboys i potser no n'hi ha per tant, a veure, fa vídeos de partidasses, tots els vídeos són molt semblants, els comentaris resulten fins i tot avorrits a cops perquè hi ha a vegades que repeteix el tema, fa vídeos innecessaris com un que va fer l'estiu passat, que tu mateix recordes el títol, Aleix. A veure, digue'ns-ho. No me gusta el verano. Exactament, un gameplay. No vaig veure massa normal que fotés un gameplay on quede 45 Pot ser. o 46 amb una proporció que t'hi cagues i es foti parlar sobre què li agrada o no l'estiu. Sincerament, jo m'agradaria pues, que fes, que digués les estratègies que fa servir, també. perquè per ser tan bo que no s'ho quedés per ell sol. Clar que sí. Les estratègies i que parlés més sobre els jocs que té i si pot ser que varies una mica, que només penja Battlefield quan ha de sortir un DLC o alguna cosa. Això fa una mica de ràbia perquè... No només penja Call of Duty. Perquè ell només penja Battlefield quan surt un DLC nou i llavors la gent mira molt els seus vídeos i les altres persones que dediquen al seu canal un 90% al Battlefield doncs reben moltes menys visites perquè el Willy Rex ha penjat vídeo. A veure, seguim parlant, ara que hem iniciat ja el tema de Battlefield 3, podríem parlar una mica d'en Bullet, que igual algú d'aquí el coneix, és un xaval de València, és de professió, té alguna semblant a periodisme, no ho ha dit mai, així que ha anat a diversos events tipus la Gamescom, si no recordo malament, i aquest xaval, doncs què us podria dir d'ell? És un noi bastant humil, crec jo, és bastant... fa partides amb els subs i això, tenia un server, ara ja no el té, però encara fan partides, i és un xaval que dedica, ara ja no tant, però abans dedicava el seu canal sempre a Battlefield, ara també fa Devil May Cry, però ara ja no penja tants vídeos perquè la gent, no sé, la gent no l'apoya el que necessita ell, i ha fet un petit peron ara a YouTube, però bueno, jo crec que aquest tornarà perquè és un dels pocs que penja en Battlefield 100% i que es mereix la fama que té. Crec que té uns 50.000 subs ara i té bastantes visites perquè fa alguns vídeos així interessants de trofeus i així, després també fa guies d'armes que són molt útils, com la guia l'Armeria de l'Abuela, que allò és la clau. Si vols saber, en 2 minuts t'explica una arma. Què opines tu del Bullet, Aleix? Home, pues jo crec que també fa amb Battlefield el que se li demana una mica al Willy Rex, no? Això que has dit, guies d'armes, partides, sèries, explicar per què ho fa, les estratègies que segueix ell per jugar i tot això que s'agraeix bastant perquè t'ajuden a millorar. I bueno, si vols que parlem d'algú més ara, del que et sembli, algun youtuber català que coneguis o d'Andorra, si vols parlar-ne. Home, m'agradaria fer especial menció a l'Àguila Cat, que és un youtuber que té molt mèrit de les Borges, que tot i que no té cap sub, ell segueix al peu del canó penjant gameplays en català sempre, ni que no variï gaire de jocs, però doncs és un dels que m'agrada més perquè doncs ja que ho fan en català ni que no tingui gaires visites ni tingui massa bona proporció perquè no mirar. Sí, s'ha de pujar la comunitat. Doncs bé, això ha estat tot per avui, esperem que us hagi agradat aquest vídeo i no oblideu passar-vos pel canal, subscriu-vos si us ha agradat i ens veiem a la pròxima. Adéu, perdius!